Arnaiz patrocina el informativo de Telesafor. Gandia tindrà un centre de dia per a persones amb diversitat funcional. Puja el nombre de desocupats a la comarca. D'aquesta manera es dona resposta a les famílies d'usuaris del Col·legi d'Educació Especial Enric Valor, que quedaven desatesos després d'acabar la seva etapa educativa. El centre de dia ha sigut possible gràcies a la col·laboració de l'Ajuntament de Gandia, que cedeix els terrenys, la Diputació de València, que invertirà 4 milions d'euros per a la construcció del centre, i una vegada construït, la Conselleria s'encarregaria de dotar el centre de mobiliari i personal. L'anunci l'ha realitzat este matí l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Tal com ha anunciat avui la Diputació de València, Gandia comptarà amb un nou centre de dia de diversitat funcional, fruit de la col·laboració entre les administracions i després que este govern hagin demanat en diverses ocasions que la nostra ciutat no es quedara al marge de les inversions previstes en el Pla Convivint, que és el mapa sociosanitari que ha previst la Conselleria d'Igualtat i de Polítiques Inclusives. De fet, els tres que així estem hem liderat diverses reunions i diverses negociacions tant amb la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives com amb la Diputació de València per a finançar a tres bandes aquesta infraestructura. Demà els ampliarem amb més detalls aquesta informació. Parlem de nou d'una lleugera pujada de la desocupació a la nostra comarca. Segons les xifres publicades pel Servef, l'atur registrat en el mes de setembre de 2022 a la Safor s'ha situat en 12.572 persones, és a dir, 373 aturats més que el mes d'agost, amb un increment mensual del 3%. Les dades anuals indiquen que en este mes de setembre tenim 2.855 aturats menys que el mateix mes de l'any 2021, un fet que suposa una disminució de l'ocupació anual de més del 18%. Pel que fa a la contractació, s'han registrat 4.336 contractes el setembre de 2022, cosa que suposa 1.246 contractes menys que el mateix mes de l'any 2021, és a dir, un 22% de disminució interanual. Per a Raül Rosselló, secretari general comarcal de la UGT, les dades que s'acaben de conèixer mostren una fortalesa rellevant del mercat laboral, malgrat el context polític internacional incert en què es trobem. El nostre programa L'Anàlisi ha intentat respondre a una senzilla pregunta. Està Gandia preparada davant d'alertes per importants precipitacions o d'incendis forestals? Ja els deixem tranquils. Davant de fenòmens de certa normalitat, la resposta és sí, estem preparats. La gran inversió realitzada per la ciutat en els darrers anys permet, almenys a l'apartat pluviomètric, indicar que Gandia és de les més preparades de tota la Comunitat Valenciana per evitar inundacions. De fet, els sistemes amb què compta són capaços de fer front a puntes de pluja de ni més ni menys que 100 litres per metre quadrat en una hora. El responsable de serveis bàsics a la ciutadania, Miguel Ángel Picornell, ha indicat que hi ha al voltant de 100 equips de bombets, amb 35 estacions repartides per tot l'entramat urbà. Previsió de fortes pluges, Gandia està preparada, sí, però matisarem. A partir de 100 litres per metre quadrat en una hora, no hi ha sistema... Que és una barbaritat. És una barbaritat, no hi ha sistema que ho aguante. El que està fent l'Ajuntament de Gandia des de fa molts anys, jo crec que és un dels ajuntaments més preparats, i no ho dic per perogrullo, no?, de la Comunitat Valenciana per a aquests episodis, però ho és perquè des de fa molts anys s'ha invertit. Tinga vostè en compte que hi ha més de 100 equips de bombeig en tota la ciutat, 35 estacions. I vaig a dir una cosa i cridar un poc l'atenció dels telespectadors. Saben quin va ser el principal problema en l'anterior episodi de pluges que tingueren fa poc? Pues ni més ni menys que les tovalloles humides que es llancen indegudament als inodoros. El coportaveu del grup municipal del PP, Vicent Gregori, també s'ha pronunciat. Per al popular, no hi ha prou en que Gandia compleixca el que determina la llei en matèria de prevenció de riscos, sinó que s'ha de fer una gestió òptima per a minimitzar els possibles problemes que es puguen derivar. La Gandia pot estar preparada, conforme estava explicant Alicia, administrativament, però això és suficient. És a dir, sempre falten recursos, sempre falta més implicació, falta el que nosaltres veiem és que sempre falta més gestió. Se pot tindre preparat aquest pla de prevenció perquè té un marca, no és que tampoc siga voluntat de l'Ajuntament de Gandia, sinó que té un marca la normativa que ho hagis de tindre, siga d'incendis, siga de riuades, siga del que siga, però tenim els barrancs nets, tenim el paratge o les muntanyes netes,
Roses, tenim tot el que és la vorera del riu Neta. La realitat és que en moltes ocasions no. La delegada de gestió responsable del territori, Elisa Izquierdo, ha explicat que la ciutat compta amb tots els processos administratius i equips de seguretat que marca la llei. Al contrari del que passa a alguns municipis, l'Ajuntament de Gandia té actualitzat el seu pla local d'incendis forestals, entre altres documents en vigor. El que nosaltres tenim com a govern municipal són tots els mecanismes que la llei ens obliga a tindre per a poder fer front i tots els equips de treball organitzats en equips de seguretat, etc., per a poder fer front efectivament als desastres que pertoca. La gestió dels barrancs i dels rius per part de la Confederació Hidrogràfica de Xúquer. Sí que és cert que de 2 anys cap ací s'ha millorat molt perquè ens han permès, és que ho dic així, perquè ells són els responsables del manteniment i de la gestió de les infraestructures hídriques, però nosaltres pensem que no fan la gestió correcta del manteniment. Fins a 800 sol·licituds ha atès la Brigada d'Estrangeria i Fronteres de Gandia, des que comencés la crisi humanitària provocada per la guerra que ha impulsat Putin a Ucraïna. És una dada que ha facilitat el mateix responsable de la comissaria de la Policia Nacional a Gandia, el comissari Carlos Holgado Pascual. Holgado s'ha mostrat orgullós per la feina feta en aquest sentit, ja que a tots aquests ciutadans ucraïnesos se'ls ha facilitat un assessorament especialitzat per atendre'ls en aquesta difícil situació humanitària. Si ahir els acostava en la crítica de l'historiador Santiago Laparra sobre el nou mural que l'artista Diego Haas ha realitzat a Gandia, amb Sant Francesc de Borja com a protagonista, aquestes afirmacions han tingut la seva resposta per part del regidor de Cultura, Nahuel González. Com recordaran, l'historiador Santiago Laparra afirmava durant la retransmissió directa de la processió en honor al Sant Dut de Gandia, en Telesafor, que el nou mural dedicat a la seva figura és d'un artista mediocre i que no està a l'altura de les circumstàncies. I és que, segons l'historiador, l'obra compta amb diversos errors històrics. Doncs bé, aquestes declaracions ha volgut respondre el regidor de Cultura, Nahuel González, que assegura que, encara que respecta l'opinió de Laparra, no s'ha de confondre l'objectivitat de la història amb la subjectivitat de l'art. Fins al pròxim 10 d'octubre, els veïns de Rotova majors de 16 anys poden votar en l'elecció dels pressupostos participatius. Els tècnics municipals ja han donat validesa als 15 projectes que han passat a la fase de votació d'esta segona edició impulsada pel Consistori, amb un pressupost de 15.000 euros, 5.000 més que l'any passat. Les votacions es podran realitzar a l'Ajuntament de Rotova de dilluns a divendres de 9 a 15 hores i els dijous de 16:30 de 9 hores. Entre les propostes variades que poden triar els veïns destaquen la construcció d'un skatepark i un rocòdrom, aparcaments per a les bicicletes en espais públics i millores en la rotonda d'accés al municipi, així com en la senyalítica i la seguretat en el camí Borró. La ciutadania també ha proposat la compra d'equipament per a l'espai jove i material informàtic per a l'Associació de Jubilats i Pensionistes. L'alcalde de Rotova, Jordi Puig, ha explicat que aquestes propostes són ja el resultat de la segona fase, on s'ha donat llum verda a propostes que són viables i de competència municipal. També Beniarjó està immers en el procés de votació de la segona edició dels pressupostos participatius. Poden participar les persones majors de 16 anys empadronades en el municipi fins al pròxim dilluns 10 d'octubre. La votació es pot fer de manera presencial a l'Ajuntament en horari d'oficina, de dilluns a divendres de 9 a 14 hores i els dimecres de 18 a 20 hores o digitalment en el portal de participació participa.beniarjó.es. Otter Knight ha patrocinado el informativo de Telesafor.